Hola! Què tal? Com esteu? Quanta gent que hi ha aquí? Què deuen estar fent? Què deuen Deuen estar estar esperant alguna cosa. Sí, això sembla, no? Ai, la finestra! Que us el dia de finestra! Tota la raó sempre se m'oblida. Vale, doncs vinga, primer de tot ens presentarem per no canviar. A veure, com? Hola, jo em dic Arlet i tinc 4 anys. I jo em dic Júlia. I aquesta d'aquí és La Roda. la Roda i ens encanta fer Fer aventures! aventures! Així que vinga, us obrim la finestra. Your kiss is going to touch my soul, and that's where I want to be touched. Right here, right here. Hola, què tal? Hola a tots i totes, com esteu? Nosaltres molt cansades perquè estem aquí pedalant amb la bicicleta per veure si trobem un lloc on poder-vos explicar el que ens va passar ahir la nit, que Era al·lucinant. al·lucina el que ens va passar ahir la nit. Al·lucinant. Ara us ho expliquem, a veure si ens creieu. No crec que No us crec. creieu. Però ja veureu que flipareu. Sí, pareu. Sí, la Roda no ha pogut entrar perquè, clar, aquí no hi cabia. Però bueno, abans us hem d'explicar on estem, que suposo que pel paisatge ja més o menys ho podreu saber, però farem aquesta cosa que ens agrada tant, de donar-vos 3 pistes. Aquí on estem mengen molt, què? Què mengen molt aquí? Amb musclos. Musclos, però també arròs. Mengen molt d'arròs perquè aquí hi ha camps d'arròs per tot arreu. Sí, i els que estan verds Sí? de camps són els que encara no estan. Exacte. I els que estan grocs és els que ja quasi estan del tot. Just, això, els camps d'arròs. Els camps d'arròs, quan ja estan grocs, com Sí. diu l'Arlet, ja poden recollir-ho. Però això passarà d'aquí cap a finals de setembre. Sí. Sí. Un animal molt típic és un que va de color rosa, que té les potes molt llargues. Com es diu? Flamenco. El flamenco. Aquí hi ha molts flamencos també, són típics d'aquí. I què més podríem dir de per aquí? Doncs que hi ha mar. I molt Hi ha llarg. molts llacs, hi ha com uns estanys, sí. I I molt... està a Tarragona. Aleshores, on estem? Ho hem endevinat? L'Arlet us ho diu, on estem? El delta de l'Ebre. Al Delta de l'Ebre, just aquí és on estem. Ara estem aquí buscant un lloc on poder-nos parar per explicar-vos això que us deien que ha passat aquesta nit, que és que al·lucinareu. A veure, busquem un lloc. Crec que la caseta de fusta. Aquella caseta de fusta allà? Sí, mira, aquella que es veu allà al Sí, fons. perfecte. Vale, anem fins allà, vinga. Està el xocolata? Xoca-la. Vale. Amb el flamenco tenen les mans com llargues Sí. i també són roses. Oh, és un flamenco. Flamenquillo, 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 flamenquillo. Is this true love? Is this true love? Is this true love? Is this true love? Què et sembla si parem aquí i els expliquem el que ens ha passat aquesta nit? Vale, frena. Vinga, aparcarem aquí. Vinga, Baixem, vinga. sí, som-hi. Som-hi, vinga. Vinga, anem. Mira, podem pujar per la rampa com si estigués aquí la Roda, que no ha pogut venir, però per aquí sí que podria. Corre, una carrera! Ràpid! Corre! Ui, aquí s'acaba la rampa. Sí, vinga, puja per les escales. Aquí la Roda ja no podria venir, eh? Apa, mira quines vistes. Compte. La cosa va anar així. Nosaltres vam venir ahir, just ahir, a preparar-ho tot, no? Teníem una superruta preparada, pensada, per poder-vos ensenyar. I què va passar? Que vam arribar a la nit a l'hotel i què va venir? Una marfanta. Una marfanta. Una marfanta ens va venir a visitar. No sabeu el que és una marfanta? Els expliquem el que és una marfanta. Una marfanta va començar fa molt enrere, abans de la Guerra Civil. Aquí, al Delta de l'Ebre, hi havia un grup de persones que es tapaven la cara, es disfressaven i anaven a fer malifetes. Totes les malifetes que us pugueu imaginar. Que si robar, que si tenir relacions sexuals, perquè en aquell moment no es podia fer. Que si espantar nens i nenes, totes les malifetes.
Amb el temps va anar quedant com un personatge nocturn, i aquest personatge nocturn, que diuen que és imaginari, doncs espanta nens i nenes. Total, que quan ens va veure arribar a l'Arlet, a la Roda i a mi, va pensar, ui, aquestes les espanto, perquè clar, portaven 4 mesos que no arriba a venir un turista, perquè com estàvem tots confinats, total, que ens van veure, es van preparar totes per venir a l'habitació de l'hotel a espantar-nos, però quan van anar a arribar, una va veure que portàvem aquesta samarreta, la samarreta d'Ice, i va dir, sembla que són voluntàries, venen d'alguna cosa social, i els hi va saber greu espantar-nos. Què han fet? Doncs quasi que tot el contrari. Ens han preparat una gincama per anar per tot el Delta a veure les coses que elles creuen que hem de conèixer. Clar, ja ho teníem preparat, però una marfanta espanta molt, No sé si n'heu vist mai cap. I jo pensava, imagina't que els diguem que no, s'enfaden amb nosaltres i ens foten un bon ensurt. No, jo no m'hi he atrevit. Així que hem agafat el mapa i anem a veure què és el que ens fan descobrir. Espero que no faci por, no? La cosa és, nosaltres obrirem aquest mapa i en aquest mapa hi haurà 7 punts, crec que ens ha dit. I a cada punt haurem de buscar un sobre. I aquell sobre ens dirà què és el que hem de fer. Sí. Obrim el mapa? Sí. Vinga, va, obre'l tu. Quin mapa més gros. A veure, jo t'aguanto aquí. Ara estem crec que a la 2, no? No, aquí. A la 1. Estem a la 1. Nosaltres ara estem aquí, a la casa de fusta, i sembla que la primera està molt a prop. Us sembla si anem a intentar veure si la trobem? Anem a veure si trobem el sobre. Vinga. Té, la goma. Gràcies. No, jo ho faig jo. Vinga, ara anirem a les barques de perxar. Anem.